A Salou, el 30 d'octubre es commemora la segregació de Vilaseca, un fet que va passar fa 28 anys. Entre els actes per celebrar l'efemèride, una paella popular en la qual van gaudir prop de 600 persones. Es tracta d'un acte organitzat per l'Associació d'Amics 30 d'octubre juntament amb el Consistori Salouenc. Ja al vespre va tenir lloc el tradicional sopar amb els membres de l'associació. L'entitat es marca com a objectiu aconseguir que siguin unes festes cada cop més participatives i recorda que el 30 d'octubre és una data clau per Salou perquè va suposar el naixement com a municipi.